S'han fet moltes jornades de quina és la situació de l'habitatge a Catalunya, quina és la situació de l'habitatge a Europa, les limitacions legals que n'hi ha, els marges de maniobra que hi tenen els poders públics, les problemàtiques que genera el mercat, per què estem en la situació com estem. Tot això ja ho sabem. I també sabem, o hem fet molts debats sobre les polítiques que són necessàries, les inversions que són necessàries, i crec que aquest tipus de debats, que és molt interessant, està també molt avançat i hi ha molt coneixement de fons. Però crec que a vegades és també important posar exemples de la gent que esteu al peu del canó. I el peu del canó més baix de dificultats és el món municipal, el món de les entitats, que esteu treballant cas per cas, situació per situació, i cadascú trobant solucions o intentant o barallant-se per trobar-les, que això és molt important. I, per tant, crec que ja sou 5 panelistes que teniu 5 exemples, 5 realitats, 5 situacions que és bo que es comparteixin, perquè persones que vulguin fer polítiques d'habitatge a nivell municipal, persones que vulguin fer activisme a nivell del moviment de l'habitatge, que més enllà d'intentar canviar les polítiques macro, que això s'ha de fer, més enllà d'aconseguir més inversió, més enllà d'aconseguir canviar la legislació, més enllà d'intentar canviar les tendències que fa el mercat, d'aconseguir aquesta bossa d'habitatges públics. Tot això que s'ha de fer des dels poders públics i que s'ha de fer des de l'activisme, sí que també l'activisme i el món municipal poden trobar solucions. I sense més preàmbuls, aniré presentant cadascun dels panelistes per on, què ens explicarà cadascú per sobre, és a dir, i qui sou cadascú. I en aquest cas, doncs, un cop us aniré presentant d'un en un i feu cadascú la vostra intervenció. I començaria per l'Aurora Carbonell, que em fa molta gràcia presentar-la perquè ha sigut companya meva del Parlament i tots els vam entrar a meitat de legislatura, però crec que però sobretot és alcaldessa de Sitges i des d'allà, des de l'alcaldia, jo crec que ha intentat fer una feina per intentar aconseguir habitatge dotacional, que a vegades amb tot això de l'habitatge de lloguer social, tot això, a vegades s'obliden altres elements d'habitatge que és necessari, com l'habitatge dotacional. I Aurora, alcaldessa, companya, m'agradaria que ens expliquessis com ho estàs aconseguint, com ho fas, quins problemes també t'estàs trobant, quines limitacions tens des de la política municipal, però també, sobretot, quins èxits has pogut tenir. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per convidar-me avui en aquest debat d'habitatge tan important per tots nosaltres. Sitges, com altres poblacions, no descobriré res, però com bé sabeu, Sitges és una destinació turística. Per tant, és un poble molt car amb habitatge i durant molts anys no s'han fet, pensem nosaltres, polítiques d'habitatges i això el que ha aconseguit és que ha expulsat moltíssima gent de moltes generacions que han tingut que marxar fora de Sitges perquè no han pogut quedar-se a viure aquí. Actualment, així per sobre, els preus mitjans de lloguer al metre quadrat està al voltant dels 14 euros al metre quadrat, 13,8 aproximadament. De compra està entre 3.500 i 4.000 euros al metre quadrat, vull dir que són preus molt cars. Què ha passat? Que durant molts anys no s'han fet polítiques. Es van fer fa com a 10 o 15 anys alguna promoció de venda, però no s'havia fet res més. I això ha agreujat que, sent una destinació turística, van entrar en el joc els habitatges d'ús turístic i encara va agreujar més la situació. No només els habitatges eren cars, sinó que, a més, no n'hi ha. I tot això era un cúmul, que és el que ens vam trobar quan nosaltres vam entrar, quan jo vaig entrar d'alcaldessa en aquest mandat. Què és el que hem fet? El que nosaltres, la nostra proposta era sobretot, doncs això, buscar habitatge d'on fos. O sigui, per una banda, fer habitatge a preu oficial, o sigui, fer HPO, i per una altra banda, facilitar l'accés si n'hi havia habitatges buits i per una altra banda també multiplicar per molt les ajudes i per una altra banda també, evidentment, actuar amb els habitatges d'ús turístics.
així a grans trets, el més important per nosaltres i que per nosaltres jo és el que estic més orgullosa del meu mandat, i això que encara em falta la meitat, però amb això ja em puc donar contenta, és que estem fent 175 habitatges. Estem construint ja, o sigui, són tres promocions. Bé, o sigui, tenim una de 43 habitatges, una de 62 i una de 70. La de 43 i la de 62 ja s'estan fent. O sigui, aquests l'any que ve ja podrem entregar-los i la 70 està construint-se. Com ho hem pogut fer així tan ràpid? Perquè, de fet, era una mica impensable. És cert que teníem el terreny, això és importantíssim, no? Teníem el sòl i això era molt important. Però és veritat que s'havia, del pla d'ordenació urbanística, diguem, sortien uns habitatges molt petits, sortien unes construccions molt estranyes i això també ens ha comportat més problemes al final per redefinir-ho, Però tot i així hem pogut quadrar aquests 175 habitatges i hem fet uns convenis amb quatre fundacions sense ànim de lucre, que són fundacions que es dediquen a l'habitatge, i per tant el que hem fet és que a través d'un dret de superfície per 75 anys aquestes fundacions són les encarregades no només de construir, sinó de gestionar aquests lloguers. Aquests lloguers surten a un preu de 7 euros al metre quadrat. Clar, és la meitat del que està fent. Per tant, per nosaltres, posar 175 habitatges al mercat, estem contentíssimes, però també és cert que no deixa de ser encara, desgraciadament, una misèria, no? Perquè a Sitges aproximadament tenim, penso que eren uns 18.000 habitatges. Vull dir, és misèria, no? Per assolir el 10%, no? O el 15% que voldríem alguns, encara és molt poquet, però bé, comencem de zero i per tant per nosaltres ja és moltíssim. A banda d'això, després, per sort, tenim algun terreny més. Tot això és fruit de la construcció que s'ha fet i la part pública que ens deixa. Per tant, encara ens queda algun terreny més per construir que, evidentment, més endavant també es treballaria. Però per nosaltres això és el més important. Aquests 175 habitatges, tots de lloguer, tots, perquè és la necessitat, evidentment, a través del Pla Local d'Habitatge, hem vist les necessitats que hi ha i la necessitat que ara hi ha és de lloguer. Per altra banda, també hem pogut desafectar 8 habitatges, que en veritat són 12, perquè aquí a Sitges encara n'hi havia allò que es deien les cases dels mestres, que durant els anys, no sé si eren els anys 60, que l'Estat donava una casa amb els mestres i estaven afectats. I gràcies a la Conselleria d'Ensenyament, que li estem molt agraïts, perquè gràcies als tràmits que vam poder fer, vam poder desencallar això i hem pogut desafectar 8 habitatges, que aquests seran habitatges d'emergència només, que també els necessitem perquè tampoc en tenim. Només els únics habitatges que tenim actualment en tenim 2 a través de la Creu Roja i moltes vegades paguem directament hostals per la gent sense llar, per les persones amb vulnerabilitat. Actualment anem així. Ara tindrem 8 habitatges que els hem de rehabilitar perquè estaven molt deixats, això sí, però tenim aquests 8 habitatges que també els estudis que ens diuen, el Pla Local d'Habitatge que ens ha dit, és més o menys el número que necessitem d'habitatges d'emergència. En necessitem uns 10, ara tindrem 8 i molt probablement en poc temps podem tenir 12. Per altra banda, polítiques d'habitatge que hem fet sempre hem fet ajuts de lloguer, però durant la pandèmia vam destinar 2 milions d'euros. Penseu que nosaltres tenim un pressupost a Sitges, tenim 30.000 habitants i tenim un pressupost de 50 milions d'euros, perquè us feu una idea del que representen 2 milions d'euros. Els hem dedicat a ajudes directes a pagar el lloguer, perquè hi havia una necessitat brutal. Els lloguers són tan cars que la gent, durant la pandèmia, sense feina, ha estat terrible. Ho vam fer el 2020 i ara hem aprovat el pressupost i ho tornem a fer. 2 milions d'euros per ajudes només per pagar el lloguer. De tot tipus de gent, O sigui, a banda de la gent socialment que va a través de serveis socials, també per la gent que no va per serveis socials, però que, evidentment, ens ha demostrat que s'ha quedat sense feina, que té uns lloguers molt alts i d'aquesta manera també hem pogut ajudar a tota aquesta gent. Altres actuacions que fem per això, sobretot per tornar a tenir accés a l'habitatge, o sigui, per accessibilitat a l'habitatge, també fem diferents ajudes a rehabilitació d'habitatge i alguns el fem a canvi que aquest habitatge el lloguin a habitatge social. Això també ho hem fet en alguns habitatges i ens ha sortit d'alguna manera. I capítol a part, podríem dir, que és el tema dels habitatges d'ús turístic, que a Sitges ens ha afectat moltíssim. A Sitges, d'això que us deia, dels aproximadament 18.000 habitatges que tenim,
Actualment, UTs legals n'hi ha un 9%, perquè això ho tenim regulat. UTs il·legals segurament hi ha el doble, ja ho sabem, perquè, bueno, o ens ho imaginem, perquè tampoc no ho podem saber. Sí que hem fet estudis, que ens han buscat les pàgines web, el que s'anuncia, clar, ara segurament no estan plens, però disponibles n'hi ha molts. La primera actuació que vam fer nosaltres va ser que a través d'una modificació urbanística vam limitar a un 9% els habitatges. Per això n'hi ha aquests 1.700 i escaig, perquè és el 9%. O sigui, de tot l'habitatge disponible només pot haver-hi un 9% que sigui UT. Quan arribem a aquest topall, que ja estem ara, no donem més llicències. Això per una banda. I aquest 9% l'hem distribuït també, no és a tot el territori igual. No és el mateix on hi ha masies, diguem, que al centre, però el total és un 9%. A banda, també hem fet, que estem encara, perquè l'hem acabat just ara, una ordenació dels habitatges d'ús turístic, evidentment dels legals, però que també, si no tens llicència, per tant, ja entres dins de les sancions. Una ordenança que també hem intentat limitar una mica, evidentment, el creixement i sobretot el control. I, per exemple, actualment, amb l'ordenança que tenim ara actualment, ja no es pot transmetre la llicència d'habitatge d'ús turístic. Si un es ven al pis, la llicència aquesta es perd. Amb això hem tingut molts problemes, ja us dic ara, i moltes al·legacions, i hi ha molta gent que no ha estat d'acord. Però era l'única manera que el TAP comenci a tornar a sortir, perquè ara és que no pots agafar una llicència d'ús turístic a Sitges perquè està limitada al màxim. També, evidentment, en el tema de sancions pels il·legals, una de les coses que nosaltres fem també és que les sancions són força elevades, perquè van entre 60.000, em sembla que és, i no sé si 300.000 euros. Vull dir, són sancions, evidentment, si reiteres, vull dir, té tota una sèrie d'indicadors, però una de les coses que fem és que oferim rebaixar les multes, diguem, a canvi de posar aquest habitatge com a habitatge social durant uns anys. Això també ho posem a l'ordenança. I també és veritat que durant aquests últims anys, és cert que ara amb la pandèmia la cosa ha canviat una mica, però durant aquests anys hem fet bastanta inspecció i sancions amb tota la problemàtica que comporta, perquè no és gens fàcil, perquè hi ha moltes empreses amb seus estrangeres, que costa molt notificar, que costa molt que se n'assabentin i que compleixin, però tot i així hem fet bastanta persecució dels il·legals i sobretot hem ordenat els legals. Però per nosaltres era molt important perquè era un altre dels temes que abans de la pandèmia estava molt descontrolat, l'habitatge d'ús turístic. Va començar a créixer desmesuradament i només ens faltava això, no? Amb un habitatge tan car com teníem, només ens faltava que la gent ja ni tan sols llogués els seus habitatges a ciutadans residents, diguem, perquè a tothom li sortia molt més a compte llogar-lo com a habitatge d'ús turístic. Per tant, només així, grans trets, dir-vos que la situació d'ara és això, per nosaltres, la joia de la corona, diguem, és els 175 habitatges que estem fent, i després totes les altres polítiques, sobretot, de donar accés a habitatges. A Sitges no tenim, tot i que anem controlant, però no és una població que tinguem molt habitatge buit. No el tenim, perquè aquí, fins i tot durant les crisis, sempre s'ha anat construint i sempre es ven i sempre... No hi ha molt habitatge en buit, o almenys, tot i anar-se controlant, evidentment. Per tant, hem d'anar traient habitatge fent això, donant ajudes, fent rehabilitacions i que canvi el donis per habitatge social, és a dir, fent diverses fórmules. I fins aquí una mica, així amb trets grans, el tema de l'habitatge a Sitges. Gràcies, Aurora. I a tots els panelistes us demano, hem parlat de fer una intervenció de 7 minuts, sé que és difícil ajustar-la, però serem flexibles en això perquè sé que a vegades l'ha explicat tot un seguit de polítiques que s'estan fent o projectes o idees, doncs és més difícil, però si ho intentem ajustar, doncs tindrem temps també perquè els assistents facin preguntes, que també ho aprofito per dir-ho ara. A les persones que s'esteu seguint podeu fer preguntes pel xat i quan acabin tots els panelistes doncs obrirem un torn de paraules i us anirem donant veu. I ara la persona que intervindrà serà l'Isidre Pineda, alcalde de Caldes de Montbui, i crec que també ens pot donar una visió. En aquest cas no és el típic poble de l'àrea metropolitana. De fet, no hem buscat típic poble de l'àrea metropolitana amb molts recursos i amb
sinó també pobles que estan fent, ciutats que estan fent esforços que a vegades són les que menys observades estan pels focus. És a dir, parlem molt de la política que fa la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, però també a la segona corona hi ha grans herois. I l'alcalde de Caldes de Montbui, l'Isidre, avui ens explicarà les polítiques que fan d'habitatge, especialment per a joves. Isidre, endavant, tot teu. Moltes gràcies. En primer lloc, la més sincera enhorabona per organitzar un fòrum com aquest. La qüestió d'habitatge preocupa. Ens preocupa a cada un dels alcaldes i alcaldesses del país, regidors i regidores. Ens preocupa perquè és un dels grans problemes o dels grans reptes que tenim precisament com a país. Com has dit, José, nosaltres som un poble meravellós, extraordinari, amb unes aigües termals supercalentes. Estem relativament a prop de Barcelona, però encara ens sentim molt poble, però tenim les dificultats que us sonaran a tots i a totes precisament derivades de l'arc metropolità de la capital. Caldes és un poble amb una certa qualitat de vida, vull dir que hi ha una alta demanda per venir a viure a Caldes, però hi ha una baixa oferta d'habitatge. Va haver-hi poca construcció durant els anys d'especulació urbanística o d'especulació immobiliària i això va fer que els preus anessin pels núvols. No sé si us sona aquesta història. Aquí és on crec que ha d'intervenir l'administració i l'administració local, especialment des de la subsidiarietat. Com? Des de les oficines locals d'habitatge. Nosaltres hem treballat en dues vies. La primera és la defensa del dret a l'habitatge i l'altra és la promoció d'accés a l'habitatge, especialment en habitatge assequible. Començo amb la defensa del dret a l'habitatge. Al cap i a la fi, les oficines locals fem de tot, això la Magalí, per exemple, ho sap, des de Sant Celoni, especialment les tramitacions d'ajudes al lloguer, la gestió de borsa municipal des de propietaris privats que posen el seu pis a disposició. Haig de dir que són pocs, els propietaris o propietàries, ja que quedem molt a baix de les franges de preu de mercat, per tant, som poc atractius, però en tenim i és un recurs interessantíssim. Fem molt assessorament i servei jurídic, gratuït, evidentment. Fa uns anys era molt més enfocat a qüestions hipotecàries, a dia d'avui molt més enfocat a qüestions relacionades amb lloguers abusius. I una altra qüestió important que també fem és la denúncia. Crec que els ajuntaments podem fer denúncia contra fons voltors o grans monstres com és la Sareb. A nosaltres a Caldes ens ha passat. L'especulació urbanística també ha arribat a un poble com Caldes de Montbui, de 18.000 habitants. Tenim fons voltors que abandonen pisos que després acaben sent ocupats amb el risc que això suposa per a les persones que hi viuen de forma irregular. I l'única via que podem fer és treballar per la legalització. I ho hem fet anant a Mossos d'Esquadra i denunciant. Primer de tot, instal·lant comptadors socials en aquests habitatges, en aquests blocs ocupats. Denunciant a Mossos i els propietaris, que són els focus del conflicte, són el conflicte originari, denunciant la Sareb i el fons voltor i el Corona Estate, que és en aquest cas, per la inseguretat i el risc dels seus ocupants. Hi ha hagut molts incendis en aquest sentit, per connexions fraudulentes i perilloses. I també interposant multes urbanístiques, que això també és una competència municipal, per l'abandonament d'aquests edificis. En aquest sentit, la Fiscalia de Granollers ens ha proposat com a mediadors, que era el que nosaltres volíem, fer de mediadors entre aquests fons voltors, els quals, quan nosaltres trucàvem, ens sentíem absolutament petits contra uns monstres molt grans, però ja la Fiscalia de Granollers ens ha interposat com a mediadors entre aquests fons i els ocupants. I les qüestions d'accés a l'habitatge, perquè l'objectiu que tenim, evidentment, com molts de vosaltres, o com ha dit l'Aurora, també a Sitges, és la de multiplicar el parc d'habitatge públic. El tanteig i retracte és una bona eina, o ha estat una bona eina, però ens estem trobant que els seus preus són molt alts, a dia d'avui, no ens estan sent precisament molt atractius, però és una eina que tenim als ajuntaments. També la legalització o la inscripció d'aquests pisos, és a dir, acabant en el notari està sent molt lent, els tantejos i retractes estan sent molt lents, i per tant ens hem posat a fer promoció directa en 3 projectes. El primer és la reconversió d'un antic espai sociocultural, d'una sala polivalent, que havia quedat en desús, en habitatge. El segon és una cessió d'ús en sòl públic, terrenys municipals que posem en licitació a X anys perquè una cooperativa els construeixi i gestioni. I tenim ja la licitació arrencada en el darrer ple municipal. I el tercer projecte, que és on volia anar, projecte d'habitatge per joves. En aquest cas,
nosaltres hem impulsat en uns terrenys qualificats com a dotacionals un procés participatiu i amb habilitat ja a la partida per construir un projecte d'habitatge per joves. Per què per joves? Perquè crec que no hem de cometre els mateixos errors que vam cometre ara fa 10 anys, que és el fet d'oblidar el jovent no de les polítiques actives d'habitatge, sinó de tot, perquè taxes d'atur del més del 50% són inassumibles, perquè la fuga de talents és inassumible. Per tant, els joves també han de ser un col·lectiu especialment prioritari per les polítiques d'accés a l'habitatge. Jo us proposo fer-ho interactiu. Si podeu, els que ens esteu escoltant i també vosaltres, panelistes, podeu connectar-vos a habitatgejovecaldes.cat, allà hi veureu un magnífic vídeo on hi ha uns renders extraordinaris i, per tant, us convido a fer una passejada per aquest projecte d'habitatge per a joves. Vaig per feina, ja acabo. Simplement comento algunes de les dificultats que hem tingut. No me l'hauria imaginat mai, i és que el projecte d'habitatge per joves, també els altres, però especialment l'habitatge per joves, ha estat clarament l'efecte NIMBY. Teníem a dia d'avui 400 persones, 400 veïns o veïnes que han fet una recollida de firmes, no oposant-se al projecte d'habitatge per joves, sinó demanant un trasllat de la ubicació. Això és un NIMBY. Un NIMBY és aquells projectes que diem que tots hi estem a favor, però que els volem lluny de casa. Per què tenim aquest efecte NIMBY? Primer de tot, per la consideració social. No vaig calcular-ho, confesso. Estem ubicant habitatge per joves en una zona benestant del poble i ja pensava que era una de les qüestions més interessants. També per por, els joves faran festes, trencaran la tranquil·litat del barri. Crec que no és així. Jo el que crec que especialment el que aconseguirem és trencar molts prejudicis i això és el més interessant del projecte d'habitatge per joves, que també us proposo que ens faci reflexionar. I ja per acabar, si demanem educació pública de qualitat, si demanem salut pública de qualitat, si demanem transport públic de qualitat, hem de poder demanar habitatge públic de qualitat i assequible com un dret absolutament fonamental. Moltes gràcies. Gràcies, Isidre. I acabes amb una qüestió important, que l'habitatge s'ha de contemplar com un dret, un dels pilars de l'estat de benestar, i més com un dret subjectiu, no com un element de polítiques subsidiàries. I ens has obert moltíssims fronts perquè has parlat de feina de mediació, d'informació, de denúncia, de lluitar contra certs fins i tot prejudicis. I aquestes coses veuen a peu de carrer, és a dir, els diputats no ho hem vist, ho hem de veure de forma vicària, ho veiem a vegades quan baixem o quan hem fet vida municipal, però aquesta realitat la veieu els regidors i alcaldes que esteu a peu de carrer, la gent de les entitats. I anem a una altra regidora, que també jo crec que és una lluitadora, perquè la Magalí l'he conegut, ha sigut segurament una de les regidores que més feina m'ha donat com a diputat, perquè contínuament m'ha estat demanant, proposant, combatent de mil fronts, perquè crec que Sant Celoni tenia una problemàtica d'habitatge molt complexa, i especialment amb la Sareb, perquè a vegades, per exemple, quan es parla d'habitatges buits, doncs al centre de Barcelona no n'hi ha, o a l'Eixample no n'hi ha tants, a Ciutat Meridiana, que és el meu barri, sí, i Sant Celoni en té bastants habitatges buits de la Sareb, i aquí és on tu estàs fent una tasca per intentar que això acabi com a habitatge protegit. I per tant, Magalí, explica'ns les teves aventures, victòries i també no derrotes, però sí entrebancs que et posen. Hola, bona tarda. Primer de tot també agrair-vos moltíssim aquesta convidada i aquesta xerrada o aquest debat envers l'habitatge, perquè realment l'habitatge és un dret fonamental per a totes les persones. O sigui, jo sempre dic que tota aquella família o persona que no té un habitatge on viure, no podem demanar res d'ella, en aquest sentit. De quina manera tirar endavant si ni tan sols té un sostre? Doncs bé, nosaltres, Sant Celoni és un municipi que està a peus del Montseny. A nosaltres també ens afecta tot el que és l'àrea metropolitana, per dir-ho així. Tenim uns 18.000 habitants, més o menys. Llavors, nosaltres tenim l'oficina local d'habitatge des del 2008. Des del 2008 també es va crear l'oficina d'habitatge del Baix Montseny, que vam treballar un conveni amb 16 municipis per poder tramitar tot el tipus d'ajudes en quant a habitatge, donar suport jurídic també.
i estem treballant amb aquesta línia. En quant a l'oficina d'habitatge de Sant Celoni, treballem en diverses línies. Una, sobretot, és el pla local d'habitatge, que aquest ens ajudarà a fer una diagnosi del territori, i després també perquè volem començar a treballar un nou POM. Després treballem tot el que és l'habitatge social i després tot el que són ja també ajudes de lloguer en aquest sentit. En quant a l'habitatge social, aquí què és el que hem fet? Doncs hem mirat d'adquirir habitatges per tot arreu, per dir-ho així, i treballem diferents programes. Treballem la cessió d'habitatges, treballem el programa Lloguer Segur, el reallotgem i després els convenis amb grans tenedors. Ara mateix tenim uns 14 habitatges. D'aquests 14 els hem comprat o via concurs o via tanteig i després en tenim 4 que és en conveni amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya. En quant al tema de tanteig, nosaltres ara en comprarem 3 més, però sí que val a dir, que és el que deia l'Isaac, que és complicadíssim. O sigui, que en el moment que tu fas l'oferta de comprar aquest habitatge, perquè nosaltres de moment els preus més o menys ens quadren i ens lliguen, què passa? Vas a veure l'habitatge està ocupat, normalment per família de serveis socials, perquè nosaltres més o menys les tenim totes detectades, o els APIs no es presenten, amb la qual cosa no pots fer-hi res. Per altra banda, quan intentes ja fer la compra, que si falta la cèl·lula, que si falta... O sigui, falta molta paperassa i llavors enlenteix moltíssim. Nosaltres per comprar un pis de tanteig hem trigat quasi, no us diré mentida, quasi un any. La veritat, després has de comptar que has de fer reformes, no? Però nosaltres, tot i així, no tirem la tovallola i continuem comprant pisos de tanteig i et dic que ara en breu en comprarem 3. Després treballem el que és el programa Lloguer Segur. El programa Lloguer Segur bàsicament és un programa que el que intentem és posar en circulació habitatges buits de propietaris i llavors els donem una seguretat en quant que l'Ajuntament lloga aquests habitatges i d'alguna manera també fa un seguiment de les famílies que accedeixen a aquests habitatges. Sempre són famílies vinculades a vulnerables, vinculades a serveis socials, que es fa un pla de treball amb elles. En aquest sentit, amb el programa Lloguer Segur en tenim 3, i ara traurem una nova licitació i després treballem també amb el programa Reallotgem. El programa Reallotgem és un programa que ha tret la Generalitat d'alguna manera que en col·laboració amb els municipis el que es fa és buscar també habitatges buits perquè la Generalitat els lloga amb un màxim de 5 a 7 anys i fa primer paga 18 mesos d'anticipació d'aquests lloguers. Aquests sobretot van vinculats amb meses d'emergència. Nosaltres de meses d'emergència en tenim bastantes encara o sigui que estan atorgades però falta habitatge. I llavors ja entrem en el que és la relació amb grans tenedors. Aquí són molt difícils, costa molt. Nosaltres hem tingut relació amb Divarian i anàvem treballant tot el tema d'informes de vulnerabilitat per poder aturar desnonaments, però va arribar un dia que per X raons es van trencar les converses, amb la Caixa, per dir-ho així, nothing de nothing. Amb el Banc de Sabadell s'ha fet alguna proposta de lloguer social, però ara tot això està aturat per la llei. I en quant a Sareb, aquest és el gran què, no? En quant a Sareb, nosaltres tenim un bloc a Sant Celoni, que són 38 pisos, que eren de la... O sigui, l'Ajuntament va fer una sessió el 2003 a Caixa Catalunya i aquests, a través d'una mercantil, van fer 38 pisos de protecció oficial que anaven destinats a gent gran, a gent jove, a persones amb minusvalies, amb l'aprovació en població en general, etc. En un principi aquestes vivendes funcionaven i anaven bé, fins i tot es van obrir uns 20 expedients a través de la Generalitat de Catalunya i conjuntament col·laborant amb l'Ajuntament, aportant famílies que així es necessitava. El que passa és que quan el 2013 entra en joc Sareb i aquí és quan no tenim un gestor de finques clars, no es tramiten expedients, tot queda com aturat. Llavors, en aquest sentit, actualment tenim 10 vivendes llogades, hi ha 10 ocupades i les altres són buides. Què passa? El 2018 intentem parlar amb Sareb ja perquè gestioni aquests pisos i els posi en lloguer. Però què passa? També aquests pisos costa molt que es posin en lloguer perquè tota la part de subministrament és elèctrica. Llavors, és un cost molt elevat per a les famílies. Què passa? Que sí que s'arriba a un primer acord i Sareb diu que llogarà aquests pisos i amb famílies vinculades de serveis socials que nosaltres d'alguna manera proposarem.
A partir d'aquí, Sareb no fa res, i automàticament nosaltres tramitarem una resolució d'alcaldia en el sentit que ells han de llogar aquests habitatges, si no, l'Ajuntament iniciarà les accions necessàries judicials per recuperar aquest bloc d'habitatge, perquè el sòl és de l'Ajuntament i d'alguna manera sí que és veritat que al cap de 75 anys aquest bloc passarà a l'Ajuntament a cost zero, però bàsicament el fet és que tenim uns habitatges buits aquí. Llavors, just començar el 2019 s'envia un burofax també amb aquesta línia de o resoleu això o començarem accions judicials cap aquí. Llavors, aquí és quan comença que Sareb ja es posa en contacte amb nosaltres per treballar convenis. Nosaltres aquí agafem l'oportunitat i diem que, a part del conveni de Maria Aurèlia, d'aquest bloc de pisos, també volem un conveni de pisos lliures. El conveni de pisos lliures, que són uns 9 pisos, ara mateix, avui l'alcalde us puc dir que ha signat, totes aquestes converses van començar durant la pandèmia, per dir-ho així al principi, i per signar aquest conveni de pisos lliures ha sigut complicat, a base de reunions i reunions. Quan es va decidir que sí, se'ns va aturar. Llavors Sareb ens va canviar un pis, llavors ens va canviar la persona, el referent, després ens va canviar els poders de la persona. Total, que ha sigut una mica de garbuix. Al final, ja et dic, s'ha aprovat per Junta de Govern i jo crec que en els propers dies Sareb ja firmarà el conveni. En quant a l'altre, és més complicat. En quant al bloc de Sareb de pisos de protecció oficial, aquest és complicadíssim, perquè aquí no ens posem d'acord, perquè ells tenen un conveni marc i es regeixen amb tot. Llavors, aquí sí que tenim posicions enfrontades, per dir-ho d'una manera. Els serveis jurídics en un moment va semblar que no hi havia problema per signar el conveni, perquè es podia motivar molt bé amb uns criteris clars i amb temes socials, sobretot vinculats a la situació de la Covid-19, però això també ho va dir amb la boca petita, llavors el secretari no ho va veure gens clar perquè no entenia perquè nosaltres teníem que posar diners en unes vivendes que a la llarga ja serien nostres i a cost zero. Llavors aquí estem en aquesta entroncada que nosaltres demanem a Sareb, sisplau, que d'alguna manera llogui aquests habitatges i que nosaltres li puguem proposar a les famílies en aquest sentit, perquè clar, és com una mica incongruent que l'Ajuntament hagi de pagar per uns habitatges que a la llarga seran seus. Llavors, què passa? Si nosaltres hem d'avançar els lloguers a Sareb, nosaltres hem de pagar per les reformes d'aquests habitatges a Sareb, llavors aquí tenim aquesta entroncada, està sent difícil i nosaltres el que ens vam plantejar va ser primer tirem endavant, signem i tinguem lligat el conveni de pisos lliures, després intentem anar cap a aquest altre conveni que realment ens està costant força. Llavors ara està aquí el tema. Per altra banda també ens demanen que hem de canviar el perfil de les persones que van destinades a aquests habitatges. Després també què passa? Que aquests habitatges, el llindar econòmic era molt alt, també es tindria que baixar. Són tota una sèrie de hàndicaps que aquí el que jo tenim molt clar és que el que Sareb tindria que fer és cedir la totalitat al municipi, o llogar o cedir la totalitat. Llavors aquí estem amb una entroncada. I aquí una mica sí que en aquest punt és quan jo vull comentar això, tot aquell treball que es va començar a fer per part del José Rodríguez amb el grup parlamentari, perquè Sareb cedís les vivendes als municipis. Jo crec que aquest seria un dels casos, perquè el sòl és de l'Ajuntament, sí que el dret a superfície i l'usdefruit és de la Sareb, però clar, estem entenent que hi ha uns habitatges buits, que hi ha unes vivendes ocupades, que totes són ocupades de famílies des de serveis socials, en aquest sentit, i les tenim detectades, i són famílies que han de tirar endavant en tot moment. Nosaltres el que volem és normalitzar la situació d'aquestes famílies, normalitzar i que puguin tirar endavant amb els lloguers que amb els convenis de Sareb van de 75, em sembla, a 150 euros al mes, segons els ingressos econòmics de les famílies. Però la situació és complicada, és difícil perquè, per dir-ho d'una manera, els municipis més o menys que són meitat poble, meitat poble gran o ciutat petita, ens és molt difícil i realment hem de picar molta pedra
però nosaltres no defallim i continuem i buscarem habitatges per tot arreu. També haig de dir que estem treballant amb l'ordenança de l'increment de l'IBI al 50%, perquè de moment tenim, a través de Diputació, tenim detectats els pisos buits que tenim, però tot i així els hem de desgranar, perquè allà ens entra tot, des de terrenys, habitatges, ens entra tot, i llavors també és una altra feina que volem fer, el tema de l'increment de l'IBI als pisos buits. Una mica seria tot el mapa aquest. He parlat una mica ràpid, no sé si m'heu entès prou bé, però una mica era per... No sé quant temps he estat, però per no superar el temps. Bueno, Magalí, gràcies. I ens has mostrat que a vegades intentar negociar amb la Sareb, fins i tot tenint la llei de costat, és com gairebé reformar la Constitució espanyola o arribar a llançar l'anell únic al volcà, però haurem de treballar des de dalt també, des dels àmbits parlamentaris i des d'altres àmbits per poder facilitar-vos la feina, però hi ha marge, però a vegades heu de gratar moltíssim i fer molta feina. M'he quedat sense àudio. Entraríem en un segon bloc de panelistes, que són persones que tenen responsabilitats socials, no polítiques. I en aquest cas parlaríem amb la Maria Campuzano, que és representant de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, i crec que ells han treballat molt en aconseguir que hi hagués una llei al Parlament de Catalunya que defengués la famosa 24/2015, que eviti que cap persona a Catalunya pateixi pobresa energètica, però després l'aplicació real requereix treball de l'administració pública, dels polítics, però sobretot també un treball dels activistes, dels serveis socials, de la gent que està a peu del canó. Jo crec que la Maria ens pot explicar molt què estan fent, com ho fan, com es treuen el suc als marges legislatius, com fan també que les administracions que a vegades no arriben o no saben fer la feina, ells els obliguen a fer-la i, per tant, crec que la seva experiència a peu de canó ens és important. Endavant. Bueno, doncs, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació, per convidar-nos a participar en aquesta jornada. Intentaré, amb els 7 minuts que tinc, explicar breument una mica quin és el paper que tenim nosaltres com a Aliança contra la Pobresa Energètica i, com deia el José, doncs, bàsicament és pressionar a les administracions, a les empreses que gestionen aquests serveis bàsics perquè garanteixin els nostres drets i també impulsar, en alguns casos, lleis per garantir-los i, a la vegada, informar, donar a conèixer quins són els drets que tenim com a ciutadania, perquè, malauradament, en molts casos això no es coneix. Quan nosaltres vam començar en matèria de pobresa energètica, no s'havia fet gaire. Sí que és cert que Catalunya és un dels territoris pioners, mare meva, és que està havent molt de vent, un dels territoris pioners en la feina, en la lluita contra la pobresa energètica, perquè, de fet, des del desembre del 2013 fins ara, s'han aprovat 3 normes diferents per protegir a les famílies contra els talls de subministrament. En primer lloc, al desembre del 2013, la treva hivernal, que va durar pocs mesos perquè de seguida va ser objecte d'un recurs d'inconstitucionalitat que la va suspendre i després va haver una sentència que la va anul·lar. Per revertir aquest decret es va impulsar el desembre del 2014 la reforma del Codi de Consum, que, de nou, va ser objecte de recurs d'inconstitucionalitat i la van suspendre. I, per fi, arriba la llei que comentava el José, que és la llei 24/2015, que aquesta llei, que sempre ho expliquem perquè hi ha hagut molt de rebombori i també perquè han tombat moltes lleis anteriors, aquesta llei en matèria de pobresa energètica mai ha estat afectada per recurs d'inconstitucionalitat. La part d'habitatge sí, però la part de pobresa energètica no i, per tant, des del juliol del 2015 està en funcionament i es pot aplicar. Llavors, aquesta llei el que té d'especial és que l'hem fet a través d'una iniciativa legislativa popular, per tant, és una llei que hem impulsat la ciutadania i que parteix també de l'experiència de les pròpies persones afectades per aquesta
problemàtica. I per això creiem que és una llei que és eficaç, que és efectiva i també perquè tenia aquest precedent, aquestes dues lleis anteriors que comentava, que, tot i que van ser objecte de recurs, sí que van estar en vigor durant un temps. I allà vam poder veure quines eren les llacunes, quines eren les millores que es podien fer i que vam intentar incorporar en aquesta llei 24/2015. Què és el més rellevant? Bàsicament, que la llei el que planteja és un canvi de paradigma en la línia d'intentar donar obligacions a qui fa negoci amb drets fonamentals, tant amb l'aigua, l'energia, com també amb l'habitatge, que aquí no entraré tant perquè no és el meu tema, però això per una banda, i és una llei d'emergència, és a dir, no és una llei que resol el problema, sinó que intenta aturar el cop i per això intenta posar fi als talls de subministrament i donar una solució al tema del deute. Llavors, entrant en la qüestió dels talls, aquesta és una de les... El José em va demanar com que expliqués també qüestions concretes. El tall, la desconnexió, és el que més li preocupa a les famílies, el quedar-se sense aigua, el quedar-se sense llum. I les situacions que viuen les famílies, en molts casos, aquesta por els hi fa viure situacions indignes com no menjar de manera adequada, no posar la calefacció a l'hivern per por a no poder-la pagar, desconnectar inclús aparells respiratoris, desconnectar la teleassistència, tot això per por a no poder pagar la factura. I aquests exemples no els estic inventant, són reals i a més són actuals, que és el més fort, perquè a Catalunya tenim una llei, com us deia, que protegeix contra els talls, però hi ha molt desconeixement i sobretot la campanya de les darreres setmanes en relació als nous peatges i els rècords històrics del preu de la llum ha fet sobretot que la gent gran tingui tanta por, que s'estigui plantejant coses tan bèsties com a desconnectar la teleassistència perquè tenen por de no poder pagar la factura. Llavors, com deia el José, aquí hi ha un repte que tenim tots davant, que és que aprovar una llei, nosaltres el que ens hem adonat és que no canvia la realitat d'un dia per l'altre, que hem d'estar darrere pressionant perquè s'apliqui i amb tota la potència que té. Pel que fa als talls, quan aquesta llei es va aprovar va haver-hi una resistència molt forta, igual que estava explicant amb els fons voltors, els bancs i tal, va haver-hi una resistència molt forta per part de les grans empreses que no volien complir amb la llei catalana, només volien complir amb la llei espanyola, que era la que creien que els obligava, que evidentment els dona moltes menys obligacions que la que tenim aquí, però arrel del cas de Reus, d'aquella dona que va morir a causa d'un incendi perquè gas natural, l'actual Naturgy, li va tallar el subministrament, la situació canvia. Canvia tant per part de les administracions, sobretot de la Generalitat, que es posa les piles en exigir el compliment d'aquesta llei i canvia també per part de les empreses que comencen a tenir por i comencen a complir la llei. Això no vol dir que ja no hi hagin talls, però sí que la situació ha millorat moltíssim i ara s'estan aturant milers de talls a Catalunya de famílies vulnerables. La següent qüestió que intenta abordar aquesta llei és el deute, que és la qüestió més complexa, perquè nosaltres el que volíem amb aquesta llei és traslladar aquesta filosofia, aquest canvi de paradigma que deia, i que fossin les empreses i no els fons públics que assumissin la part que les famílies no podien cobrir. Però ens havíem d'ajustar al marc competencial que tenim a Catalunya ara mateix i, per tant, no podíem obligar-les directament i ens vam inventar aquesta idea dels convenis, que no és perfecta, perquè aquí hi ha d'haver un acord entre les dues parts. S'ha de posar d'acord l'administració i s'ha de posar d'acord l'empresa. I per això no ha estat fins ara, al març d'aquest any, 5 anys després que s'aprovés la llei, que tenim el primer conveni amb una empresa energètica, que en aquest cas és Endesa, que almenys és la més gran que tenim a Catalunya, per tant, donem una cobertura molt àmplia al territori català, però encara ens falten altres. I aquí, de nou, el repte, ara mateix que ja per fi hem aconseguit aquesta signatura amb un procés, creiem, molt potent, perquè ha sigut administracions i societat civil treballant conjuntament i forçant a l'empresa a arribar a un acord. Evidentment, aquest acord no era tot el que nosaltres volíem, aquí ja parlo com APE, perquè nosaltres volíem, com us deia, que fos 100% assumit tot per l'empresa, però creiem que és molt bon acord perquè hem aconseguit alguna cosa que quan es va aprovar aquesta llei el 2015 era impensable.
Ara bé, ara la pilota torna a estar a la taulada de la Generalitat, que és qui ha de fer realitat aquest conveni. Tant la part de la condonació del deute, que encara a dia d'avui les famílies no han rebut la carta, com el futur, que és posar en marxa tots els mecanismes que hi ha en aquesta llei. L'última reflexió que volia fer, un minut més, és en relació a que aquesta llei també ha creat un marc per resoldre situacions que potser no estan específicament registrades a la llei, però que també ha generat aquest marc perquè es puguin desenvolupar. Parlo en concret de situacions que ja s'han fet menció en les anteriors ponències, que és les situacions d'aquelles famílies que estan ocupant un habitatge en precari, perquè s'han vist al carrer, no han vist cap altra alternativa, han ocupat un habitatge i aquestes famílies no tenen garantit l'accés als subministraments bàsics de manera regular. Moltes d'elles o no tenen o estan connectats de manera irregular amb els perills que també s'han comentat. Doncs la 24/2015 genera un marc en el qual alguns municipis, pocs encara, han desenvolupat protocols perquè aquestes persones puguin accedir a l'aigua. Aquí els municipis sí que tenen molt de paper i creiem que és molt important que aquests protocols es repliquin a tots els municipis de Catalunya i després, en el cas de la llum, també en aquest conveni amb Endesa hem aconseguit incloure el fet que aquestes famílies puguin accedir a la llum de manera legal. Què passa? Que a dia d'avui, que nosaltres sapiguem, a través d'aquest conveni encara no s'ha posat cap d'aquests comptadors perquè sembla ser que Endesa està bloquejant això, dient que encara no han desenvolupat els protocols, etc., quan ja fa més de 2 mesos que això es va signar. Per tant, bàsicament, nosaltres el que fem és, amb les eines que tenim, intentar exprimir-les al màxim. Això és el que continuarem fent, perquè ja que les tenim, creiem que s'han d'utilitzar amb tot el potencial que tenen i aquesta feina conjunta, administració i moviments socials, crec que és un bloc, és un camí que s'ha de continuar fent. Gràcies. Moltes gràcies, Maria, i sobretot també per els exemples que has donat, que potser no hi ha talls de subministrament o són més difícils que hi hagin, però la pobresa energètica existeix i són exemples que toquen molt la fibra i també per la feina que esteu fent i per també jo com a exdiputat veure que a vegades la feina que es fa al Parlament té utilitat, no perquè els diputats són magnífics i fantàstics, sinó perquè hi ha gent al món municipal i al món de les entitats que podeu baixar aquestes lleis al món real i aplicar-les. I ara anem a un altre cas també d'una altra proposta social del David Guàrdia, que és representant de Sostre Cívic, que ens explicarà una altra forma de fer cooperatives d'habitatge i no la típica clàssica que s'ha fet, sinó una altra forma de fer cooperativisme en el món de l'habitatge i treballar aquest habitatge social d'una forma diferent i que crec que és bastant interessant. David, tot teu. Bona tarda i gràcies a tothom per aquesta ponència tan interessant i que combina també experiències socials però també allò realitats des del món local, que sempre és interessant des dels dos costats, diguem-ne, de la barrera, perquè una mica el que vinc a parlar també és d'aquesta col·laboració público-cooperativa o público-comunitària. Una mica per anar molt ràpid, que tenim poc temps i potser deixar temps també pel debat posterior, una pinzellada del model i una altra després de com col·laborar entre cooperatives i administracions. En relació al model, com deia justament el José, l'habitatge cooperatiu en situació d'ús o el cooperativisme d'habitatge en situació d'ús, i que molts i moltes ja coneixeu, bàsicament és aquell cooperativisme d'habitatge que reté la propietat, és a dir, estem acostumades en un cas gairebé únic a Europa en què l'únic cooperativisme d'habitatge ha sigut tradicionalment aquell que feia la promoció i adjudicava la propietat a les seves persones sòcies i, per tant, no només suposava molts cops una venda de sòl públic, perquè molts cops era amb sòl públic, sinó que també en el benentès que la protecció oficial, quan era així, no eren definides, efectivament eren habitatges que anava a mercat al cap d'11 anys, sinó que, a més, la realitat cooperativa, és a dir, la vivència cooperativa, era molt feble, perquè al cap i a la fi les persones s'apuntaven en aquestes cooperatives per tenir un habitatge i, per tant, no generava aquesta dinàmica cooperativa de manera permanent que sí que les cooperatives d'habitatge en situació d'ús promovem. Per tant, diguem-ne que enfortim l'habitatge, un model d'habitatge estable a llarg termini, però també enfortim i consolidem el cooperativisme. Llavors, què és exactament? La cooperativa reté la propietat i adjudica l'ús a les persones sòcies que poden viure-hi de manera similar al que seria un lloguer. En el fons,
és com un lloguer, són cooperatives de lloguer, els models que ens inspirem són a les cooperatives de lloguer del Quebec o d'altres llocs, el que passa que per una qüestió jurídica, diguem-ne, no fem contractes lau, no fem contractes segons la llei d'arrendaments urbans, sinó que es fa una cessió d'ús a les persones sòcies perquè prima la relació societària, és a dir, com que el llogater és propietari també, és a dir, és membre de la cooperativa de la que és propietària o titular de l'immoble, per tant ets llogater i participes de la propietat, doncs un contracte segons la lau entenem que no té sentit aquí, que diferencia què és de la propietat i què és de la persona llogatera. Però el concepte vindria a ser aquell en què tant la propietat com el finançament és de la cooperativa i les persones sòcies hi podem viure o indefinidament o un termini, diguem-ne, prou llarg, o bé aquell que s'acordi amb l'administració si és que és sol públic. Però que, en qualsevol cas, la contraprestació no és una aportació, és sobretot quotes periòdiques, com si fos un lloguer, i per tant és la cooperativa la que, diguem-ne, amortitza el préstec hipotecari si s'escau i a preu de cost amb les quotes mensuals de les persones sòcies, doncs assumeix aquestes despeses reals, aquest preu de cost per part de la cooperativa. Aquest tema de preu de cost és molt important perquè amb altres entitats, siguin amb o sense lucre, diguem-ne, que l'entitat pot llogar o pot comprar al preu que vulgui, però el concepte de la cooperativa de preu de cost és molt important perquè vol dir que no hi ha marge, és a dir, més enllà del fons de solidaritat o d'impagaments o aquells elements que vulguis dotar o de replicabilitat, aquí el que estem dient és que la cooperativa realment no és una entitat que tingui una voluntat de tenir benefici, perquè són cooperatives sense lucre i, per tant, no només, diguem-ne, la promoció, sinó tota la gestió, al final, beneficia les persones sòcies. I, a més, la pròpia gestió democràtica d'aquestes entitats, d'aquestes organitzacions, també assegura la transparència i també assegura això, efectivament, aquest preu de cost que comentàvem abans. En el fons, som cosines germanes de fundacions que potser fan lloguer, però amb la diferència d'aquesta gestió democràtica i de, diguem-ne, aquest element del preu de cost. A més, el moviment cooperatiu a Catalunya, però també en molts llocs, també destaquem per anar un pas més enllà i també amb aquesta voluntat transformadora, més enllà de proveir habitatge, també estem fent apostes molt fortes per la sostenibilitat. No és en va que, tot i que ara està una mica més de moda, però que els primers edificis de fusta més alts de l'Estat han sigut impulsats per cooperatives d'habitatge o que moltes d'elles incorporen espais comunitaris, per exemple, per tenir societats amb més interacció social i més cohesionades i també per compartir serveis i recursos, o que justament també s'estan donant casos pioners també d'inclusió social o també d'aposta al mercat social. És a dir, moltes d'aquestes cooperatives d'habitatge fem una aposta clara per les fiances ètiques, per també contractar cooperatives d'arquitectes o d'altres tècnics i, per tant, també, més enllà de l'habitatge, que és el nostre objectiu principal, també afavorir un canvi de model socioeconòmic, diguem-ne, ja que hi som, també una mica. Per tant, evidentment, habitatge assequible, habitatge preu de cost, gestió democràtica, però ja que hi som, inclusió, mercat social, canvi de model socioeconòmic i també, com comentava, aposta per la sostenibilitat. Llavors, aquest és un model, com deia abans, que no ens inventem, que tot i que aquí ha sigut inexistent i ara molt minoritari, ha tingut un ampli recorregut, per exemple, en països com l'Uruguai, on té molta tradició, a Suïssa, per exemple, també, al Quebec, tornant al continent americà, on, per exemple, un 3% de tots els habitatges gairebé són en cooperatives d'habitatges, o a Dinamarca, que malgrat els toms que ha fet el model, sí que un de cada 3 habitatges de Copenhagen és cooperatiu. A Suïssa, per exemple, més d'un 7% de tot el parc d'habitatges del país és de cooperatives d'habitatge. Sempre ens enlluernem amb el centre i nord d'Europa, on hi ha parcs forts per part de l'administració, parcs d'habitatge forts, però que això sempre es complementa amb entitats sense lucre, si pot ser de gestió democràtica, que realment gestionen un bon tros també del parc d'habitatges i que també es fa amb criteris no especulatius i, per tant, ja garanteixen habitatge assequible. La gràcia del model, sobretot, és l'aposta a llarg termini, perquè encara que aconseguim fer habitatge a curt termini que també ja sigui assequible, a llarg termini sempre ho serà, perquè al cap i a la fi el preu d'aquests lloguers, d'aquestes quotes, no serà pel preu de mercat, sens dubte, sinó com serà preu de cost, es mantindrà estable en el temps i fins i tot baixarà. Per tant, fins i tot encara que adquiríssim un habitatge, que això passa, hi ha cooperatives que adquireixen a mercat un edifici, fins i tot sense suport públic, en molts casos, i encara sigui o no d'HPO, aquest edifici ja mai més es regirà per preu de mercat i, per tant, per sempre més, justament
podrà cedir aquest ús o podrà llogar, podrà cedir aquest ús de manera assequible perquè amb el pas dels anys, a mesura que es vagi amortitzant el préstec hipotecari, i cada cop més s'allunyaran dinàmiques de mercat. Més enllà del concepte, que podem tenir l'oportunitat després de comentar alguna cosa més, aquest model pot adquirir també sòl o patrimoni directament en el mercat i, per tant, com ens agrada dir, alliberar i treure del mercat especulatiu aquest sòl, aquest patrimoni, però també pot ser en col·laboració público-cooperativa, público-comunitària i molts cops amb cessió de sòl de manera similar a com ha explicat l'Aurora a l'Ajuntament de Sitges. En aquest cas, com deia l'Isidre, amb una cedit sòl per cooperatives d'habitatges en cessió d'ús. Entenem que per fer-ho cal fer una combinació, cal que siguin actors amb solvència, perquè efectivament fer una promoció no és quelcom senzill, però també a la vegada posar en valor la dinàmica comunitària de participació que s'origina en les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Més enllà de la cessió de sòl i que puguin haver-hi, per tant, habitatge de protecció oficial, perquè, obro parèntesis, a Catalunya, a més, la llei de d'habitatge i el decret que el desenvolupa preveuen que la cessió de l'ús l'assimila, l'homologa el que podria ser el lloguer protegit, el lloguer d'HPO, per tant, legalment té com la mateixa consideració perquè ens entenguem. Més enllà d'aquesta cessió de sòl, també s'estan originant arreu del país diferents experiències a nivell municipal, també per promoure aquest tipus de model. És a dir, hem trobat també altres ajuntaments que, penso, a Palafrugell, amb Valls, amb altres que, per exemple, potser no han tingut a vegades capacitat per fer promoció o fins i tot adquisició d'habitatge per tanteig i, per exemple, han arribat a un conveni amb entitats com la nostra justament perquè adquirim habitatges o perquè adquirim edificis i perquè els fiquem a disposició de la població. Ens explicava la Magalí que havia trigat un any, si no recordo malament, en adquirir un habitatge. Evidentment, no sucumbirem al discurs liberal d'aquesta administració lenta, però sí que és veritat que no és el mateix també, si anem a la part no pública, no és el mateix una entitat social, una cooperativa, que efectivament una empresa privada. I des d'aquest punt de vista tenim allò bo, diguem-ne, d'organitzacions més àgils també i allò bo també del sector públic, que és l'interès general, diguem-ne, que efectivament el sector privat amb lucre no té. I això ho dic perquè nosaltres, la meva cooperativa, per exemple, sent la cooperativa d'habitatges en cessió d'ús ara més gran, no només del país, sinó també de tot l'Estat, per exemple, hem adquirit ja més de 70 habitatges amb tanteig. Per tant, evidentment, no hem de passar tota la tramitació que segurament la Magalí ha hagut de passar, però que també això ho poso en valor perquè també hem arribat a acords amb administracions públiques per fer aquest tipus de projectes i hem adquirit alguns edificis, en alguns casos amb suport públic i igualment posar a disposició de persones del municipi. I a partir d'aquí, la dinàmica d'aquesta cooperativa permet, diguem-ne, altres qüestions. Hem pogut impulsar projectes on estem introduint habitatges a mesa d'emergències i, per exemple, l'espai i la mixtura que s'origina en un edifici d'habitatge cooperatiu on hi hagi una persona o més d'una provinent de mesa d'emergències o, per exemple, també amb perfils d'especial vulnerabilitat. Penso ara en l'edifici a la Balma, aquí a Barcelona, on hi ha un habitatge destinat a joves extutelats amb un acord en punt de referència, que és una entitat que acompanya aquestes persones, permet imaginar molts altres escenaris també més enllà només del proveïment també d'habitatges. I aquest potencial, ara ja vaig acabant, però, per exemple, té moltes més derivades. Ara hem iniciat una cooperativa constructora pròpia on estem començant a introduir empreses d'inserció sociolaboral o entitats també de l'economia social en l'àmbit de la construcció, allà on realment tenim capacitat per fer-ho també, perquè en l'àmbit de la creació d'ocupació també aquest model, també l'àmbit de la construcció i la promoció sigui una creació d'ocupació de qualitat i, per tant, també amb lògica també d'economia social. I, finalment, dir que també hi ha un conjunt d'iniciatives per promoure el model més enllà de la cessió de sòl i la col·laboració econòmica o els convenis amb cooperatives com la nostra, que tenen a veure amb l'àmbit fiscal, amb l'IBI, l'ICI, etc. I també, això, amb altres tipus d'ajuts i de polítiques. I, per últim, comentar que també és un model que estan naixent noves iniciatives pioneres, com, per exemple, l'oportunitat de fer projectes d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús per gent gran, amb serveis i espais compartits i, per tant, com a mig camí entre models més institucionalitzats,
com podria ser una residència i que, per tant, també està molt en qüestió no només per la Covid, sinó pel model aquest més institucionalitzat que suposa, doncs a mig camí entre residència i, per tant, una atenció domiciliària a casa teva en un projecte d'habitatge cooperatiu, de cohabitatge amb serveis, diguem-ne, compartits i flexibles i adaptats a les necessitats de cadascú, realment poden ser models que en aquest cas puguin donar resposta als últims anys de les nostres vides que requerim aquest suport també, no? Gràcies, David, i gràcies també per explicar-vos un model que diguem-ne que també aquest model cooperatiu permet mantenir la protecció de l'habitatge durant temps indefinit, encara el que diguin les lleis. Per tant, és un model interessant. Tenim una convidada, una participant, que ens ha fet dues preguntes. Jo crec que si li podem donar veu a Rita Marzoa, però abans, Rita, demanaria concreció de les preguntes i també a les dues panelistes que us pregunti també que sigueu el màxim breus possibles perquè estem esgotant. Intentem ser republicans en això de l'horari i, per tant, intentem ajustar-nos al màxim. Voleu que les faci jo o ja valen pel xat? Val. D'acord. Bona tarda, perquè ara estava escrivint una altra per la Maria, o sigui que les faig les tres i l'Aurora ha parlat de retirar la llicència turística a aquells habitatges que es venen amb llicència turística i que el comprador, quan compri l'habitatge, ja no disposi d'aquesta llicència turística perquè precisament el fet de tenir llicència turística fa que aquest habitatge ja no s'utilitzi com a vivenda prioritària, sinó que sigui un Airbnb o una vivenda de lloguer temporal com qualsevol altra. Això provoca o pot provocar que tant el venedor que ven aquell habitatge amb la llicència turística, suposo que per valoritzar aquella vivenda o el comprador que la vol comprar com a inversió puguin demandar l'Ajuntament, podeu tenir problemes jurídics sobre això. Una pregunta també per l'Isidre i l'Aurora. Vosaltres sou ajuntaments amb unes mitjanes de renda, mitjanes altes, podríem dir, de la població, no? No és el cas del municipi on és regidora la Magali, per exemple. El fet de vosaltres propiciar que el preu de l'habitatge sigui més assequible, tant de compra com de lloguer, us pot perjudicar a l'hora dels ingressos i això hi ha alguns ajuntaments que s'ho miren d'una altra manera, no com vosaltres, per propiciar rebaixes de preus perquè aleshores segurament els ingressos d'IBI o coses per l'estil no seran el mateix. I de cara a la Maria, acabo de llegir, acaba de sortir un puix informatiu que el govern del senyor que ha vingut avui al Liceu diu que baixarà l'IVA del rebut de la llum, que després del FASCA que ens va fotre fa unes setmanes, no? No sé si em pot fer una valoració positiva d'això, que suposo que no la pot fer negativa si es rebaixa el rebut de la llum, però sí que m'agradaria conèixer l'opinió de la Maria sobre les polítiques energètiques de governs suposadament progressistes del nostre país, des dels locals fins als estatals. Gràcies, ja està. Si fem així, primer contestaré l'Aurora, l'Isidre i la Maria. I gràcies, Rita, per exercir de periodista i fer les preguntes molt escuetes, però molt al gra. I sí que demanaria que les respostes també poguessin ser també com si estiguéssiu fent una roda de premsa i us acabessin de fer una pregunta, per tant, escuets, clars. Doncs sí, molt breument. L'ordenança dels usos que tenim nosaltres a l'Ajuntament de Sitges és cert que ara l'estem aprovant inicialment, segur que vindran moltes al·legacions, com he dit, i una de les queixes, és cert, és això. El que hem fet nosaltres és que no permetem la transmissibilitat de la llicència turística. Tu tens un habitatge amb llicència turística perquè el vas demanar un dia i fins ara es podria transmetre, quan el venien, quan el canviaven, la podien canviar, ara no. Ara nosaltres quan vens s'acaba, no deixem transmetre aquesta llicència i sí, ja ho sabem que comportarà queixes, això. Bé, de fet, ja n'hi ha hagut al·legacions, però és una manera que així també es vagin renovant, si no és que es quedarien sempre les de l'inici. I en la següent pregunta, que també, si no, l'alcalde de Caldes, l'Isidre, també pot respondre, nosaltres no, de fet, nosaltres busquem que baixin els preus de lloguer. De fet, la construcció d'habitatge d'HPO esperem que a la llarga faci que els preus de lloguer baixin perquè hi hagi més competència.
en aquest sentit no ens afecta. L'IBI és pels metres quadrats que ocupen les cases, diguem, però no que els preus siguin cars en absolut. Nosaltres el que volem és que es rebaixi perquè tingui oportunitat tothom. Isidre. Sí, a més, l'IBI, que és la principal font de finançament dels municipis, el paguen els propietaris, majoritàriament, que després els poden acabar repercutint. No, jo veig com l'Aurora, que no ens hauria d'afectar especialment. Hi ha mesures, la declaració del mercat tens, nosaltres ho estem treballant, o ho estem pensant també, però realment els ajuntaments ens sentim molt indefensos, i tenim molt poques eines. Aquesta és la veritat, per poder incidir en els preus de lloguer. Què podem fer? Podem intentar mobilitzar l'habitatge buit, aquells que en tinguem, l'Aurora no en té, per exemple, però nosaltres a Caldes en tenim alguns, però també, evidentment, aquí els ajuntaments ens sentim un punt desprotegits. L'opció de pujar els IBIs en els habitatges buits és una bona opció, a part de lenta, no sé fins a quin punt arribarà a ser efectiva, perquè no estem parlant de grandíssimes quantitats. Podem intentar fer les borses municipals d'habitatge més atractives? Esclar, imagineu-vos que sou un propietari particular, teniu uns preus de lloguer lliure que estan entre els 800 i 1.000 euros, però l'administració us en dona 500 o 550. Ja sabeu els propietaris particulars on l'acabaran posant. Jo crec que el camí va per ampliar l'HPO. L'habitatge assequible ha d'anar per ampliar l'HPO. I no el de venda, com es va fer fa 30 anys, perquè a dia d'avui ja no en tenim. I això és una vergonya. El que es va fer en el seu dia amb l'especulació de l'HPO és una vergonya, des del meu punt de vista. El que hem de fer és una aposta decidida a la promoció pública destinada al lloguer, perquè d'aquí 30 anys el parc d'habitatges públic i assequible haurà crescut i això és el que crec que podem fer, o hem d'intentar fer alguns ajuntaments, tant de bo amb més recursos de totes les administracions, també amb una aposta decidida als nostres pressupostos municipals, però la meva aposta, i espero que la del futur d'aquest país, sense ànims de ser pretensiosos des de Caldes de Montbui, és amb el fet d'ampliar l'habitatge assequible, especialment des d'un punt de vista públic i de lloguer. Maria, endavant. Que em toca a mi. Vale, a veure, intento respondre, perquè aquesta notícia jo també l'estava veient mentre estàvem en la jornada, això de l'IVA. Doncs a veure, és que al final una mica el que s'està fent amb tot el tema i com està sent molt mediàtic el tema de la pujada de la llum, etc., és anar fent cada setmana surt una notícia que fan una cosa. Llavors és una forma de fer política una mica per nosaltres de parxes. Evidentment està bé baixar l'IVA, està bé a més perquè l'IVA és un impost que no és un impost progressiu, sinó que afecta exactament igual a tothom i no tenia cap sentit que l'IVA fos d'un 21% en un bé de necessitat bàsica com és l'energia. Ara bé, això no solucionarà el problema, s'han de fer polítiques molt més... O sigui, s'han de fer canvis estructurals molt més grans, i sobretot perquè en les darreres setmanes una mica el que ha fet el govern espanyol és fer tota una sèrie de mesures. La primera, que és aquesta que jo mencionava, el tema dels peatges, que bàsicament el que fa és posar la responsabilitat sobre les persones, sobre els consumidors, que són els que hem d'intentar adaptar-nos en aquests horaris, etc. A part que s'ha fet una comunicació, una campanya comunicativa nefasta, perquè bàsicament el que han fet és espantar la gent i poc més, i no donar gaires alternatives, anunciar que sí que es posaran límits a les grans empreses, però de moment el que han fet és situar la responsabilitat en la persona, fer aquesta proposta de baixar l'IVA, però de moment les elèctriques i les grans empreses que fan negoci amb l'energia, de moment no se'ls ha exigit cap tipus de responsabilitat. I nosaltres creiem que la política d'un govern progressista hauria d'anar més en aquesta línia. I, de fet, nosaltres, jo com deia, la nostra feina, en primer terme, és aturar aquest cop. Llavors, intentem fer servir totes les eines que facin falta, proposar-les per aturar aquest cop. Però per realment erradicar la pobresa energètica s'ha d'anar cap a canvis molt més estructurals que vagin
a canviar el model de gestió d'aquests serveis bàsics, no només d'energia, també de l'aigua, perquè la realitat ens demostra que el fet que hi hagi empreses que gestionen aquests serveis i que fan negoci amb ells fa que hi hagi una part de la població que no tingui garantit el seu accés. Per tant, nosaltres el que creiem és que s'ha d'impulsar canvis que vagin en la línia d'una gestió pública, comunitària i amb control de la ciutadania. Sobretot això, perquè que sigui públic no vol dir que funcioni. Aquí la ciutadania ha de tenir un paper clau de control. I aquí, en matèria energètica, sobretot qui té ara mateix la clau és el govern estatal, però en matèria d'aigua als ajuntaments i també la Generalitat pot propiciar que aquests processos es donin. I com no tinc molt de temps, ho deixaria aquí. Si em permeteu, per agafar una mica el guant de la Maria, un segon, ja que parlem d'energia, jo crec que el futur són les comunitats energètiques locals, per fomentar l'energia verda, per fomentar la sobirania local, però això, evidentment, ja és una altra conferència que dona també per molt, però on els ajuntaments poden fer-hi moltíssim, moltíssim. Comunitats energètiques locals. Doncs no hi ha més preguntes ni més comentaris. Crec que podem agrair als 5 ponents, a l'Aurora, a l'Isidre, a la Magalí, al David, a la Maria i també deixaria un últim punt perquè tanqui l'Enric, però jo volia... Un segon només. No. Digues. Deixa'm que m'acomiadi jo i crec que tanques tu l'acte, que ets el president de Catalunya Sí. Agrair també a Catalunya Sí per encomanar-nos aquesta tasca. Crec que hem vist uns exemples que es donen una visió micro, però que ens dona feina macro també. És a dir, que crec que hem de poder seguir el fil roig entre el que es fa a nivell del Parlament, a nivell de l'estatal, a nivell també seguir-lo fins als municipis, fins a la tasca comunitària, fins a la tasca activista i veure com tots lluitem amb algunes eines contra el problema de l'habitatge. Llavors, per part meva, jo ja estaria i deixaria que clausuri l'Enric i... La veritat és que seré molt breu també, però només comentar una cosa que no he dit a la presentació i és que quan vam decidir que volíem organitzar aquest debat, ho vam fer convençuts que l'habitatge és una de les variables que més severament afecten i contribueixen a l'emergència social i que, de fet, el dret a l'habitatge és un dels drets més vulnerats, més severament vulnerats. De fet, això tampoc ho he explicat abans, però nosaltres el 9 de febrer a Catalunya Sí vam presentar aquest document, això que es veu aquí, al candidat Pere Aragonès, en què li proposaven 16 punts de sobirania. I un d'aquests punts de sobirania, el número 11, justament era sobirania en polítiques d'habitatge, en el que demanaven com a mínim que hi hagi una inversió recurrent de 1.000 milions d'euros anuals en habitatge, que aquesta idea me la va donar el José, per si això no m'ho vaig inventar jo. Hi ha més punts aquí i farem actes, també ja vam incloure sobirania feminista, sobirania energètica, sobirania laboral i vital. Anirem fent actes sobre cadascun d'aquests punts, però específicament amb la qüestió de les polítiques d'habitatge, a part que jo crec que aquest debat ha estat un luxe. Us ho dic molt sincerament. Aquest debat ha estat un luxe. Heu de saber que encara que eren pocs aquí, nosaltres el que farem és una política de difusió a les xarxes. Això està gravat i, per tant, farem una política de difusió i també em comprometo amb vosaltres que nosaltres no tancarem el debat sobre les polítiques d'habitatge aquí. El curs que ve segurament tornarem una altra vegada sobre aquest tema. En qualsevol cas, jo personalment i particularment us haig estat molt agraït per la vostra participació i pel tipus d'aportació que heu fet, perquè realment aquí també és un encert del José. José va dir, escolta'm, plantegem-ho des de les polítiques de proximitat. Veuràs com és molt més interessant que si ho fem i realment tenia tota la raó el José. I, per tant, ja dic, agafo el compromís amb vosaltres que hi tornarem sobre aquest tema amb la programació segurament del curs que ve. I res més. Moltes gràcies a tothom, de veritat, i aquest compromís que farem la màxima difusió possible d'aquest acte.